classificat, comença els quarts de final, el Terrassa ha aconseguit una molt bona classificació, darrere de dos grans com són Barceloneta i Sabadell, però hi ha hagut durant la temporada alts i baixos, resultats sorprenents, i un dels sorprenents va ser la victòria del Mediterrani aquí a casa, i és el vostre proper rival. Vosaltres vau guanyar allà, és aquí, és una eliminatòria oberta? Sí, està molt oberta, però com ha estat tota la lliga amb tots els equips, que ha sigut una lliga en aquest sentit molt bona, perquè qualsevol podia guanyar qualsevol a qualsevol piscina. O sigui, nosaltres també hem guanyat el Sabadell aquí i hem perdut contra el Mediterrani aquí, cosa que si ho veus des de fora és difícil, però nosaltres ho veiem des de dins, amb totes les baixes que han tingut els equips i tot, o sigui, ha estat molt obert i ha estat emocionant. Aquest partit està obert. Intentarem allà guanyar, que serà molt important, després vindre aquí i no el que ens van passar el partit passat amb ells, que vam perdre l'últim segon. Però bueno, que pot passar, o sigui, està molt obert. Els dos equips arribeu molt bé, vosaltres posant-hi les coses molt difícils al Barceloneta, després sent molt superiors amb el Navarra, que sempre és un equip incòmode, i ells venen de fer una recta final molt bona, passant del 8è al 6è, guanyant el Barcelona, que era el quart classificat. És a dir, quin tipus de partit espera entre dos equips que arriben en forma a aquests quarts de final? Esperem un partit molt dur, perquè ells juguen, tenen bon equip, tant a interior com a exterior, i esperem un partit molt dur, que ells aniran a per totes, perquè saben que ens han guanyat un cop i saben que ens poden guanyar. O sigui, nosaltres igual, sabem que ells han fet una bona final de Lliga, o sigui, no vol dir que perquè hagin guanyat allà a la primera volta digui ja està tot fet, no. O sigui, al contrari, serà pitjor perquè ja ens coneixem, estarà molt, molt igualat fins a l'últim segon i es decidirà per petites coses d'home de més, un mal passe pot ser ja un error de que perdis el partit, o sigui, està molt obert. El Mediterrani podria ser el pitjor rival per a vosaltres si havies de triar entre Mediterrani, Mataró i Navarra, que era entre aquests tres qui es podia acabar enfrontant? Era el pitjor dels tres? Sí, jo crec que és el pitjor dels tres. Teníem el Navarra, que ens podia tocar molt fàcil, el Navarra, però tant a nivell d'equip no és tan complicat, però el que és complicat és anar a Navarra. És un viatge molt passat, l'únic. Mataró, ens tenim molt pres a la mesura els dos, i a la seva piscina també és complicada, però dels tres equips el Mediterrani és un equip que juga més amb equip i que ens pot dificultar més les coses. Està clar que per la classificació sortiu com a favorits en aquesta eliminatòria i imagino que també li voleu donar alegria a l'afició, no? És a dir, intentar passar ronda i com a mínim posar-lo difícil en semifinals a qui us ajuda a enfrontar. Sí, o sigui, això sense dubtar-ho que ho farem, perquè nosaltres estem molt motivats també per això. Sabem que també podem guanyar el Sabadell, que seria el possible rival de semifinals. Llavors aquesta motivació d'arribar a la final, quan aquest any millor no s'esperava que el Terrassa estigués aquí, per nosaltres i per tot el waterpolo d'Espanya seria molt important. Tu consideres, quan parles que ningú s'esperava que estiguéssiu tercera, perquè amb les bases que hi ha hagut aquesta temporada creieu que la gent no hi confiava que estiguéssiu darrere dels dos grans? Exacte, perdíem una baixa molt important com és l'Alex Vilen. Clar, després ja teníem també el Víctor Cabanes i el Rob, que també jugaven molt bé i ens ajudaven molt. I amb aquestes baixes i que han pujat jugadors molt joves, clar, es quedava com una mica descompensat i es pensava tothom que el Terrassa ha perdut. No ha guanyat, s'ha mantingut una mica, però comparat l'any passat ha perdut una mica. I això és el que volem dir, que som un equip que encara que perdem baixes tenim jugadors joves que pugen amb ganes i que ho donarem tot sempre i estem allà.